Bona vesprada, arrenquem la segona part de Punt Directe, són les 6:15 de la vesprada i iniciem el nostre passeig diari pel nostre territori, per la Terreta. Comencem fent-ho amb les imatges que veureu a continuació. Són imatges de l'incendi de Llutxent d'este estiu. Esteu veient imatges d'eixe incendi forestal que es va originar a causa d'un llamp un dilluns d'agost a Llutxent, en la vall d'Albaida. Desenes de mitjans aeris i centenars d'efectius terrestres van treballar en l'extinció, moltes voltes dificultada per les altes temperatures i els canvis de vent. L'incendi va arrasar 3.270 hectàrees de superfície en 7 termes municipals. Vora 2.600 persones van haver de ser desallotjades perquè va afectar prop de 40 cases de diverses urbanitzacions, sobretot al terme de Gandia. La flora endèmica i la fauna de la zona es van veure molt afectades i ara, 5 mesos després, a Marxuquera es treballa per veure brotar de nou la vida, com més prompte millor. D'aquell lamentable incendi del mes d'agost ens va donar complida informació en directe la nostra companya Sandra Calabuig, que va estar enviada al punt de comandament avançat durant tota la setmana que va durar l'incendi. Bé, Sandra Calabuig ha tornat al lloc dels fets, ha tornat a la Marxuquera per veure com la unió fa la força i com la Marxuquera rebrota i renaix de les cendres gràcies a la força d'un poble. I és que fa més voler que poder. Per què naix Marxuquera Verda? Marxuquera Verda és un projecte de participació ciutadana que el que tracta és d'ajudar a regenerar, a recuperar tot l'espai cremat per l'incendi d'aquest estiu i naix degut a aquest episodi tan traumàtic que afecta moltíssim a la ciutat i molta gent es va voler prestar voluntària immediatament. Aleshores, una de les primeres coses que vam fer va ser dedicar-nos a llevar tota aquesta vegetació cremada i a condicionar els nous rebrots que estaven així, envoltat de pedres per a que siga visible i per a que la gent que vinga ho tingui en compte. El que fem nosaltres són, a través de xicotetes accions molt artesanals i amb molt d'amor i molt de carinyo, anar afavorint que la pròpia natura siga la que vagi avant i la que regenere l'espai. Ens van desallotjar a tota la població i la veritat que ho vam viure amb molta tristesa però molta por. Però nosaltres com a veïns des de l'associació, sols com a ciutadà, tot això és un agraïment i la veritat que, com he dit abans, amb il·lusió i agraïment. Trist, molt trist, perquè ja el dic, era un terreno que nosaltres xafàvem moltíssim en gent. Fem rutetes i una que fem tots els anys era aquesta, la del Portalet Borrell, que justament s'ha cremat tot, s'ha fet tot. I és molt important el que és l'educació ambiental. Nosaltres arrastrem això, intentem portar a tots els col·lectius, a gent de diferents edats, adults, xiquets, acostar-los. Això ha sigut una oportunitat per a que veguen lo important que és poder previndre un incendi. També tenim actuacions previstes. Una d'elles és la col·locació de caixes niu. El que fan les caixes niu és afavorir el retorn de moltes aus. Clar, després d'un incendi que passa en estiu, normalment venen les pluges i l'erosió, al no haver vegetació, la terra no es reté. Aleshores, el que anem a fer és a construir també amb vegetació natural i amb pedres de l'entorn, com estructures naturals per a poder retenir aquesta terra. Jo, personalment, avui és el primer dia que xafe l'urbanització, perquè no m'atrevia a pujar. Eixia de casa, ho veia negre, i com m'ha criat així, el dol me dolia molt, molt, molt. I quan em parla encara m'emociona de veure-ho. De moment, el que es veu és la gent que està molt animada per fer el que faci falta. Sí, evidentment, el que tu vingues als llocs on estimes tant, on t'has criat i has vist créixer i pugues participar i pugues fer accions concretes que en un futur pugues passar a veure el seu resultat, doncs d'una manera o altra, psicològicament el sents millor, saps que has aportat i estàs col·laborant al teu territori.